Perquè les polítiques que estem fent en aquests moments des del punt de vista territorial tenen molt a veure amb considerar que el paisatge és un actiu. I en la mesura que considerem que el paisatge és un actiu, doncs també avui aprofitarem el dia per deixar alguns missatges molt clar en relació a allò que ha generat tant d'estrès a comarques com la Garrotxa, comarques com el Ripollès, i que té a veure amb l'activitat del fracking. He manifestat en alguna altra ocasió, i ja ho direm tota la claredat avui, que nosaltres veiem amb un disgust important determinades activitats que segurament lliguen poc amb un model determinat que tenim de país. No? I per tant, jo crec que el país s'ha de reflexionar molt, molt profundament si vol ser conegut arreu del món per la vàlua i els actius que suposen el seu paisatge, o si en canvi considera que té sentit fer de l'activitat extractiva del seu subsol una activitat econòmica rellevant. Com que amb els estudis que tenim en aquests moments som realment molt escèptics sobre la qualitat del nostre subsol des del punt de vista energètic, doncs nosaltres estem absolutament convençuts que l'activitat de fracking, que és molt i molt respectable, doncs a Catalunya té molt poc interès, especialment tenint present el nostre model de país i com ens l'imaginem a curt, a mig i a llarg termini. Per tant, vindrem a dir que el govern i la conselleria en concret que jo dirigeixo doncs no és especialment simpatitzant d'aquesta pràctica, al contrari.